Hola, bon dia, bona hora a tothom. Avui us vull parlar de Terrassa. A l'entorn de l'any 1000, el nostre territori i la població va viure un canvi transcendental que va derivar en l'origen de Terrassa. La societat senyorial i el feudalisme havien transformat el territori. Els carolingis, en expansió sobre els territoris califals de l'Al-Àndalus, havien aconseguit el control administratiu del territori gràcies a la instauració de castells, les primeres torres de fang, fusta, pedra, que eren el símbol del poder sobre els camperols. El principal esdeveniment que cal destacar és la implantació en el territori del Terraquium Castellum. Aquest concepte apareix per primera vegada en la carta capitular del 844, escrita a Tolosa de Llenguadoc per Carles el Calb a favor dels habitants del Terraquium Castellum. Aquest topònim faria referència al que és la torre, perquè significa allà on hi ha un castell. Si bé el que és l'estructura que es parlava en aquell moment no seria l'estructura que tenim actualment, perquè entre altres coses no s'han conservat restes arqueològiques, es creu que faria més referència a aquesta entitat administrativa que hi havia i que depenia del comtat de Barcelona. En tot cas, aquest topònim podríem dir que ja parla o és l'origen de Terrassa. Terraquium Castellum, Castrum Terraquiense o altres denominacions similars apareixen als diplomes carolingis dels segles IX i X. Les esmentades capitulars van suposar la legalització carolíngia del territori a partir d'un acord entre francs i indígenes, gots i hispans, per les quals els francs consolidaven una marca o terra fronterera per a protegir-se de les incursions sarraïnes, però garantint uns drets i ús de béns als indígenes, els quals es posaven sota la disciplina carolíngia. Així doncs, els gots que havien fugit per les invasions musulmanes van repoblar la zona, aconseguint drets de propietat sobre les terres que prenien, els anomenats alous o petites propietats d'uns camperols jurídicament lliures. El concepte de castellum feia referència a una fortalesa, que podia ser una simple torre feta de fusta, fang, tàpia, amb una funció defensiva, o ser un castell termenat, és a dir, en un espai geogràfico-administratiu del territori es podia arribar a construir un castell. Una curiositat, en el 1049 apareix documentada la figura d'un guardià, Bernardus Amatus, Custos Terraquiam, en el qual apareix el pacte que va fer amb el comte Ramon Berenguer I, on li cedien totes les albergues del terme de Terrassa. Això què era? Era el dret del senyor a poder-se allotjar a casa del vassall o el cobrament de totes les despeses que això podria ocasionar. Tot això a canvi de 50 porcs anuals. La torre actual es construeix en el segle XII amb l'objectiu de controlar la cruïlla de camins que comunicaven Barcelona amb l'interior de Catalunya. La població del terme estava repartida en petites viles agrícoles disperses i en unes 14 documentades, com la Villa de Mata de Pera i Villa de Cavallis. Durant aquest període, els camperols eren homes lliures, propietaris de les terres, dividides en alous de propietat individual o comunitària. Vivien principalment en petites viles, amb nuclis de població envoltats de conreus, aprofitant els torrents i els corrents d'aigua. A finals del segle XII, Terrassa era una vila reial. La casa comtal va afavorir el seu creixement, dotant-la de privilegis. Es pretenia el control polític, administratiu i fiscal de la població dispersa, augmentant els ingressos per a explotació dels monopolis reials, el molí, l'escrivania, el forn de pa. A partir del segle XVI, la vila viu un període de prosperitat. La població va créixer, se multiplica tot el que és l'activitat tèxtil dirigida pel gremi dels paraires, que són aquestes persones que s'encarreguen de totes les feines relacionades amb la llana, de preparar-ho tot per portar-lo cap al gremi dels teixidors, i quan han acabat aquests se l'en tornen a portar i s'encarreguen de la comercialització. El Castell Palau presideix la vila, és la residència del castlà, és seu d'escrivania, és també on es reuneix la universitat i el que és la torre tindrà la funció de presó. Aquesta prosperitat atreu gent de l'altra banda dels Pirineus, coneguts com a gavatxos, qui treballarien com a jornalers a les masies. L'augment de la població provoca tapar el fossat i construir altres muralles formant nous carrers en els camins d'accés a la vila.
El creixement de la vila és la conseqüència de la disputa entre els vilatans i forans pel repartiment de càrrecs públics, censos i els impostos. Aquest conflicte va portar a la separació entre dues universitats diferents, la de la vila i la forana. El govern de la vila emprengué tot seguit la construcció d'una gran església on ubicar la parròquia de Sant Pere, i les obres van acabar al 1621 amb la consagració de l'església del Sant Esperit i Sant Pere. A finals d'aquest segle, la bonança es va aturar i la ciutat estava endeutada. La Guerra dels Segadors va assolar Catalunya. Va haver-hi un període de males collites. El castell Palau funcionava com a dipòsit militar, fàbrica de moneda de la vila i durant uns mesos va ser seu de la Generalitat de Catalunya. La fam i la pesta del 1652 va ser molt cruenta. D'ella devem l'advocació a Sant Roc com a patró curador de la malaltia. Després de la guerra, la vila estava arruïnada. Al 1661, el castell es va vendre al comerciant barceloní Pere de Fisses i la torre va seguir funcionant com a presó, escrivania i notariat. Al segle XIX, el creixement urbanístic de la ciutat va evidenciar l'abandonament del castell Palau. La torre havia tingut fins a principis del segle XIX funció de presó. El castell, conegut com les cases del castell, estaven en un estat d'abandonament, molt deteriorades. A més, era l'obstacle perquè la ciutat tingués la plaça del mercat més gran. Sigui com sigui, es va aprovar el seu enderrocament al 1886 i va ser efectiu el 30 de març de 1891, moment en què l'Ajuntament va organitzar una gran festa per fer aquest enderrocament de les cases del castell. La torre, però, sí que es va mantenir. Amb aquest enderrocament, la plaça Vella va guanyar en espai, però el que era la torre va quedar amagada, oculta entre tot el que eren les cases que l'envoltaven. No seria fins al 1991 que es van enderrocar cases al darrere de la torre i es va fer aquesta plaça tan bonica que tenim actualment. A més, a dia d'avui, el que és la Torre del Palau forma part dels equipaments museístics de Museus de Terrassa i és considerat un bé cultural d'interès nacional. Fan visites guiades molt xules, vull dir que si voleu poder pujar cap a aquesta torre, que serien els vestigis del nostre castell, ho podeu fer de moltes maneres. Bé, aquest ha sigut aquest vídeo amb aquesta explicació. Un altre dia ja parlaré estrictament del que és la distribució de la torre del castell. Espero que us hagi agradat i fins la propera. Adéu, adéu!